Limitar el creixement urbanístic, combatre la inseguretat ciutadana i la recollida porta a porta són prioritats per Esquerra Republicana a Vilafranca. Pel candidat a alcalde, Pep Calart, la ciutadania es mou i es relaciona en l'espai de la vida urbana i, per tant, s'ha d'actuar i planificar per fer-lo fàcil per la gent. Calart posa l'exemple del projecte L'Àgora de l'Espirall, una gran plaça que uneixi les actuals de Pau Casals i Doctor Bonet per permetre la relació de la gent del barri, un espai per la convivència. Una de les propostes d'Esquerra en matèria de convivència és una nova ordenança del civisme. Pep Calart també proposa la creació d'una regidoria de drets civils i ciutadania. El fet de aprovar una ordenança de civisme que també ha de regular de quina manera s'ha de disfrutar de l'espai públic i s'ha d'utilitzar l'espai públic, però no només aprovar-la, perquè de fet tenim experiències que aprovar-la solament no s'aconsegueix res, s'ha d'aplicar, i per això hi hauria d'haver, diríem, una persona polític que vetllés, que seria a través de la creació d'una regidoria de drets cívics i a partir d'aquí poder vetllar en el dia a dia, juntament també amb policia local que fos coordinada, amb policia de barri, que realment es dotés de policia de barri, que el policia de barri fos arrelat al barri. El republicà Jordi Rosell explica que les seves propostes en urbanisme es fonamenten amb el principi de limitar el creixement de la vila, ja que no és raonable que es vulgui seguir creixent quan dins de Vilafranca hi ha molts pisos buits. I encara en el marc de les informacions